Malabars i acrobàcies de tota mena van poder veure els presents al circ a la fresca del casal de joves La Fusteria. Durant tres dimecres, la companyia Pessic de Circ ens ofereix diferents espectacles de racons de circ. Ja fa 14 anys que aquesta companyia de circ va néixer a Cerdanyola del Vallès per no perdre el circ tradicional, però amb un toc contemporani. Si encara no n'heu vist cap representació, voleu repetir, la propera actuació és dimecres a les 10 del vespre al casal de joves La Fusteria.